Bones vesprades a totes i a tots i moltes gràcies per acudir a este acte comarcal. El que hem d'anar a fer allí és donar-li la volta al funcionament del Parlament Europeu i de la Unió Europea globalment. És a dir, nosaltres hem d'anar allà a lluitar, a barallar-nos, és a dir, hem d'anar a la batalla perquè Brussel·les, la Unió Europea, el regne de la Merkel, és realment el castell de la Troika. I hem d'assaltar aquest castell si volem recuperar la ciutadania, volem recuperar el país, este i qualsevol altre, per a la gent. Allò que sempre diem nosaltres de rescatar a les persones ho hem de començar a fer allí. I això no serà fàcil perquè ens hem d'enfrontar a un grapat d'especuladors, d'explotadors i de lladres. En Europa en diuen lobbies d'això, però en realitat són especuladors, lladres i explotadors. I nosaltres ens hem d'enfrontar a ells, perquè si no ho fem nosaltres no ho farà ningú. I nosaltres no podem anar allà com un de més. I en això també crec que la gent de Compromís tenim, diguem, una experiència contrastada. Nosaltres hem d'anar a fer al Parlament Europeu aproximadament el mateix que fa Mònica Oltra, o que ha fet Mònica Oltra quan s'ha enfrontat a Camps, el mateix que ha fet Mireia Mollà quan s'ha enfrontat a la màfia política de Rafa Blasco o el que està fent Joan Baldoví en el Congrés dels Diputats front a la majoria absoluta políticament mafiosa també del Partit Popular i Mariano Rajoy. Fer això perquè l'economia actual, el model econòmic actual ha arribat a uns límits que ja no dona més de si. I nosaltres hem d'anar allà a posar la primera pedra o començar a treballar juntament amb altres grups que ens trobarem allí per tal de canviar el model. No hem de fer una gestió del dia a dia, sinó que hem de pensar en canviar realment el model econòmic. Perquè el model econòmic que tenim només el podem canviar des d'Europa. El marc ha de ser Europa i no pot ser cap altre. Aquest serà el marc en el que podrem canviar les polítiques del País Valencià i les polítiques de l'estat espanyol. Però si no canviem el marc europeu, no serem capaços de canviar més enllà de les qüestions cosmètiques, que també són importants, però que no deixaran de ser cosmètiques del País Valencià i de l'estat espanyol. I el canvi de model va cap a una línia, cap a una aposta per el que es coneix com economia sostenible i economia verda. Que no és una qüestió de plantejar-se només en la imatge aquella absolutament clàssica de que amb l'economia sostenible anem a garantir el futur del planeta. Això està bé i és a Xina també, però més enllà del futur del planeta, amb una economia sostenible, amb un canvi de model, el que garantim és el present de les persones. Perquè en aquest moment la gent el que necessita és llocs de treball per tal de poder viure una vida mínimament digna que ara se li està furtant a moltíssima gent, començant per la gent més jove, però també acabant per la gent major, per les dificultats que té per tal de, després de tota una vida de treball, tindre una bellesa mínimament digna. I això ho podem fer només des d'una economia renovada, una economia sostenible, una economia verda. Perquè això són milers i milers i milers i milers de llocs de treball. Ho són les energies renovables, que sempre es plantegen com si fos una cosa, la clàssica de l'ecologisme en el sentit d'este verd i només verd, quan l'ecologisme molt més que això és una política global. I com a exemple, la Merkel, que serà el que siga, però diguem que tonta no és, tenen un pla per tal que en 30 anys Alemanya, que no és l'estat espanyol, que té dificultats majors en aquest sentit, sigui capaç de posar en marxa un procés que en 30 anys els porti a tindre el 80% de l'energia que necessiten fruit d'energies renovables a Alemanya. Per tant, el tema de l'energia renovable és una qüestió fonamental que generarà milers i milers de llocs de treball. Però no només això, és l'agricultura sostenible, és la rehabilitació d'edificis, és la química verda, és el comerç local, és la banca ètica i després és una altra cosa molt important que és el que es coneix com economia blanca, que és l'economia lligada a les qüestions culturals, l'economia lligada a la sanitat, l'economia lligada a l'educació, l'economia lligada al benestar social, dependència, cures dels majors. Tot això està en l'economia verda, en l'economia sostenible. I segons la OIT pot generar en els pròxims 10 anys al voltant de 15 milions de llocs de treball en Europa. Això és pràcticament el 65% de la desocupació que hi ha en aquests moments a Europa. Només per aquesta via es podria resoldre. Es planteja que és agarrar els diners d'on estan, perquè els diners estan, i portar-los allà on es necessiten. Jo vaig a posar un exemple que estem posant aquests dies i que em pareix que és molt fàcil d'entendre.
que és el pressupost de la Unió Europea és aproximadament de 130.000 milions d'euros. Us vaig a dir 3 vies per recuperar uns diners que en aquests moments estan en unes determinades mans i portar-los, diguem, a les mans de la gent de baix. La famosa tasa Tobin que afecta les transaccions financeres, només que s'aplicara en els 11 països que es va aprovar per part del Parlament Europeu l'any passat, generaria pràcticament 40.000 milions d'euros. La pròpia Unió Europea ha reconegut que només en corrupció se'n van, es perden anualment en la Unió Europea 120.000 milions d'euros. I les multinacionals europees defrauden via paradisos fiscals d'una manera legal cada any 100.000 milions d'euros. Si sumem això, ens dona més de 250.000 milions d'euros. 250.000 milions d'euros que seria qüestió de traure'ls d'on estan, que són les mans dels poderosos de sempre, i portar-los allà on es necessiten. 250.000 milions d'euros. Pràcticament el doble, més del doble del pressupost de la Unió.